I clar, l'home estava allà enfeinadíssim aprenent a ballar la tarantela i no podia mentir. En fi, clar, com que en aquell temps no hi havia tele, el que feien era venir aquí, quan hi havia el Consell, i era això com un reality show, saps? Amb una mica de salsa rosa, i posava una mica de aquell es cridava, l'altre que l'insultava, bueno, tenia la seva gràcia. El cas és que el Saló de Gent d'estil gòtic català, que és aquest gòtic tan sobri, serè i lluminós, es va inaugurar el 17 d'agost de 1373 amb una cerimònia ceremoniosa. Sí, senyor. Perquè, esclar, qui la presidia va ser aquell rei, en Pere III, que va passar la història al món de cerimoniós. Això mateix. Que va fer les coses de fetes. Bé, hi van haver-hi unes petites variacions, però hi va haver-hi dues reformes molt importants que van coincidir amb les exposicions universals de Barcelona. La primera reforma, quan va venir diguéssim, l'estil del barroc, va posar allà una portalada de marbre blanc, però que no s'ha conservat malauradament. Després les reformes. Finalment bé, arribem a una data que pels catalans és una data que ens ha quedat allò clavada, que és la de l'any 1714, ja ho sabem tots ho sabem, la història, no? Aquí, que l'entrada de Felip V ens va prendre els privilegis, no vam poder parlar en català, plegats es van trobar que no érem res, no? No es va poder fer ni el Consell de Cent, ens ho van prendre tot, fins i tot el pobre Casanovas, doncs el van deixar desfer. Ferit de mort. Sí. Ferit de mort. Que l'altre dia vas anar a la Biblioteca de Catalunya a consultar els arxius i allà posa... Parlen de Rafael Casanova, ho podeu veure, entro moribundo. Però després he sabut que no, que em vaig anar a recuperar a casa el meu fill de Sant Boi. Això ja és unes coses que no sabem ben bé què va passar. Si va morir o no va morir. Bueno, que va morir segur que va morir, un any va morir, però no sabem si va ser aquell moment. El que sí que és important, Què és? de les reformes d'aquest espai, és que no van passar ni 100 anys i ja hi van tornar a ser. És que Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do els catalans. Escolta, això no ho vols dir? No, perquè a mi em cou això. S'ha de dir. Perquè més o menys fa 100 anys, després d'això, que va venir el general Espartero i va bombardejar Barcelona des de la muntanya de Montjuïc. Clar, era aquella teoria de l'Espartero, no? Que deia, no, els enemics estan a dintre Barcelona, per tant se'ls ha de controlar. Va bombardejar la ciutat vella amb tanta punteria que de les moltes bombes que volaven per aquí damunt, una bomba va caure justament aquí sobre. Llavors va enfonsar el sostre, que va caure, les bigues van caure així. Sí. Vostès? No, vostès estan sota les bigues, es van salvar, però vostès i vostès? No, tots els altres espatxorrats. No, va com va, nosaltres no podíem fer res, és així. I abans quan li hem preguntat a una consellera petita que li tenia 10 anys què li faríem a l'Espartero, m'ha agradat molt. Què t'ha dit? Pam, pam i el culero. Mira, pam, pam, el culero.